Quan era petita, a la Marta Marín Domínez li agradava explicar que vivia a un arrolot. No era veritat, però ningú la contrariava. De fet, a fugir era el més vell que teníem, explica que el moviment forma part d'ella. Errar, marxar, són verbs que li són molt propers. Deixar Barcelona i arribar al Canadà li va generar una sensació de llibertat i diu que va sentir que se li van obrir fins i tot els pulmons. També aquesta distància li va permetre llegir per primera vegada d'una tirada les memòries del seu pare. Abans no n'havia estat capaç, patia. Aquestes memòries contenen dos exilis, el primer durant la dictadura de Primo de Rivera, el segon després de la Guerra Civil. La primera vegada França es convertiria en refugi, la segona significaria camps d'internament. En aquest llibre hi trobem fragments del diari. La Marta dialoga amb el seu pare i, a més a més, fa una reflexió sobre la construcció i la transmissió de la memòria. El seu pare li va explicar que sentia que li havien robat Barcelona, que s'hi ofegava, i, de fet, ella no s'hi ha acabat de sentir mai bé del tot. L'exili del seu pare s'ha convertit d'alguna manera en el seu exili i l'acompanya sempre en la seva errància. Quan la xilena Nona Fernández era petita, la seva àvia li havia explicat moltíssimes vegades el record que tenia de l'arribada de la llum a Santiago. Va ser a la plaça de Armas, s'hi va concentrar moltíssima gent que estava esperant veure un gran espectacle. Efectivament va ser així, es van quedar tots bocabadats. L'àvia de la narradora diu que va tenir por tanta que es va haver d'agafar molt fort a la mà de la seva mare. Aquest és el punt de partida d'aquest episodi de Chilean Electric, però per un motiu ben particular. Investigant al cap dels anys, l'autora va descobrir que la llum va arribar a Santiago, a Chile, l'any 1883. La seva àvia, en canvi, no va néixer fins al 1908, és a dir, 25 anys més tard. Per què li he explicat aquest record com si fos real? Quina intenció tenia? A partir d'aquí ella crea aquest llibre fascinant, on es pregunta, per exemple, si els records dels altres passen a ser també una mica els nostres. La narradora en crea de nous, que aquests inclouran episodis absurdament tràgics, terrorífics de la dictadura xilena. I és que la Nona Fernández ens diu que l'escriptura sempre, sempre és capaç d'il·luminar la foscor. El pare de Michael Cooperman, l'autor de l'aclamada novel·la gràfica Niño Prodigio, de petit era tan i tan bo amb les matemàtiques que amb només 5 anys ja el van convertir en un petit geni a la ràdio. Ell participava al concurs més famós, escoltat per milions de persones que es quedaven absolutament bocabadats amb les seves respostes. Tant ell com els seus companys fins i tot van arribar a fer gires pel país. En principi aquesta és una història d'èxit, però en canvi ell va intentar oblidar aquells anys, enterrar-los i per això no en parlava ningú. El seu fill, Michael, quan el seu pare li diagnostiquen un inici de demència, pensa que li ha de fer unes preguntes que l'altre no li ha volgut respondre mai. A partir d'aquí, el lector, igual que ell, descobreix una mare molt controladora, uns nens, i especialment el Joel, utilitzats en finalitats patriòtiques, de país. El salt de la ràdio o la televisió del concurs va venir acompanyat també per unes sospites de frau, de trampes. Michael Cooperman fa preguntes i investiga perquè vol saber coses, però també perquè les vol entendre. Entendre, per exemple, per què vivien en una casa tan aïllada que a ell li semblava una presó, per què pràcticament no va tenir intimitat amb el seu pare. I és que aquesta experiència traumàtica de Joel Cooperman finalment va pesar com una llosa a sobre de tota la seva família. Tots tenim algun llibre, de fet els afortunats en tenen més d'un, que ens va marcar especialment quan érem nens o quan érem joves. Un d'aquells llibres que conservem pràcticament com si fos un tresor. La Maite Carranza és responsable, ha sigut responsable de molts d'aquests records. Guionista i escriptora fa més de 30 anys que es dedica a la literatura infantil i juvenil. Ha estat reconeguda amb molts premis, com el Premi Nacional. I avui parlem amb motiu del Joaquim Ruira i del Premi EDB, que ha guanyat per tercera vegada. A l'Ale del Drac trobem un protagonista que segur que us sona, un joveníssim, un adolescent, Antoni Gaudí, que es troba ficat en un misteri, en una novel·la que té molt de feminista i també de crònica històrica. Safari també té un component feminista bastant clar, però a més a més aquí hi trobareu molt d'humor i molta aventura. La història és la del Dani, que té 11 anys, gairebé 12, diu ell, i que després d'una experiència una mica traumàtica al zoo es queda mut. Els seus pares se l'emporten a l'Àfrica pensant que allà és possible que recuperi la parla. El 2018, a més a més, ha guanyat el Premi Atrapa Llibres amb el llibre La pel·lícula de la vida i una bala per al record va ser reconegut amb el Premi de la crítica Serra d'Or. Els reconeixements, està clar, sempre són benvinguts, però tinc la sensació que en el cas d'una autora de literatura infantil i juvenil ho són especialment. Sí, perquè habitualment vivim molt al marge del que és el glamur, la fama, el reconeixement. Per tant, quan, quan jo dic que som doncs, el nostre dia de la venta focs, és a dir, que aquell dia doncs, anem al ball, ens posem de llarg i el dia següent tornem a agafar l'escombra i a netejar perquè som autors que no, no suscitem l'interès de, dels medis habitualment, per tant estic molt agraïda que m'hagueu convidat. Però tu t'expliques tu, tu per què passa això? Perquè al final la literatura infantil i juvenil és una literatura molt important, però sí que és veritat que jo tinc també aquesta sensació sí. que tu tens i fins i tot a vegades t'he sentit parlar d'invisibilitat en el vostre cas. Tu t'expliques per què? Jo ho relaciono amb, amb la tradició del nostre país, que no té consideració pels nens, no té consideració pels joves, perquè altres països no passa. És a dir, altres països, doncs, un Astrid Lingen, o, per exemple, doncs, un Roald Dahl, doncs, a, doncs, la J.K. Rowling, són persones conegudes, reconegudes i famoses. I, en canvi, en aquest país, eh, els subgèneres que es considera, és a dir, sempre hi ha hagut una separació entre la literatura en majúscules, i fins i tot gèneres que en altres països també tenen consideració com la novella negra o mm, la fantàsia, sí. aquí no, i la novella juvenil infantil tampoc. Jo penso que és una reticència dels països del sud, perquè els països del nord sempre han mimat i han considerat molt la literatura dels seus nens i dels seus joves. Moltes vegades també el que ve de fora li donem una visibilitat potser diferent que la que donem als nostres autors i els nostres autors, com passa de vegades, han de triomfar a l'estranger per tenir reconeixement dintre de casa. Sí, primer és, és a fora. És un complex d'inferioritat. Jo crec que partim d'una certa poca seguretat, poca confiança, poca autoestima i sempre si veiem doncs un nom que ja ve ratificat doncs per un èxit uh -huh. estranger, hi ha com una certa reverència, no? Una acceptació. Jo dic que ja hi ha professors o fins i tot administracions que abans recomanen, Corn Cornelia Funke, doncs que les gemelienes, diguéssim. Mm. Per què? Perquè sona més. Eh, té més bona literatura, això s'hauria de discutir, s'hauria de, de llegir totes dues, però tenen um, un reconeixement en funció d'on venen. Mm, ara parles, dius, té... Eh, parles de literatura, que també és una cosa que crec que a vegades queda com al marge, no? Es parla de... Els llibres pels nens, diguem, eh, -ne, ja. sí. però és literatura també. Total. I a més a més són imp és important la literatura a aquestes edats tenir-la, mimar-la, és a dir, donar-li eh jo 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 dic com cura, perquè si nosaltres posem doncs molt èmfasi a com és d'important la infantesa i, les prim i els primers anys i com hem de doncs educar els nostres joves, no no podem deixar món un segon a en un segon rengle a la importància de la literatura diem que la allò que llegeixen serà l'aliment, és a dir, la sàvia serà una mica doncs el que mm, nodrirà els seus somnis, els els seus valors, els seus referents culturals. Tot això barrejat evidentment amb, amb la cinematografia, és a dir, molts altres sí, inputs, sí, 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 sí. no és únicament la literatura, però sobre la literatura sí que es pot incidir, és a dir, sí que es pot triar, sí que es pot recomanar. Per tant, de vegades caldria una miqueta més d'atenció en aquest aspecte. Tot i que jo tinc la sensació que cada cop la gent hi para amb més atenció. Mm... No. no. A veure... <laughs> per la teva cara, no. A veure, distingim, no? Atenció se li té, eh? se li dona importància, però respecte a això que dèiem, de vegades, doncs, els bestsellers o les recomanacions de youtubers, o els mateixos youtubers, tenen, eh, passen per davant de la bona literatura i crec que mm, també dir és que qualsevol cosa que llegeixin ja està bé, que tampoc no sóc contrària a mentre llegeixin van fent, però sí que cal en algun moment determinat dir bé, hauries d'ampliar lectures, hauries d'intentar ampliar gèneres, perquè a vegades que es queden molt encasillats amb un sol gènere. I com a adults els hem d'interessar, els hem de seduir, jo crec. Mm. Aquesta és una, és una bona recomanació, però, esclar, si jo et pregunto... És la pregunta del milió. Jo crec sí. que hi ha molta gent veient el programa que està esperant que et faci aquesta pregunta. Com ho fem, però, perquè els nens no llegeixin? És, és la fórmula que ningú no, no té, no troba. perquè és la fórmula màgica. <laughs> és que la realitat és que vivim en un món que fins i tot als adults els costa trobar moments per llegir, perquè vivim doncs, amb moltes, eh, molts inputs, molts missatges, doncs, eh, eh, és molt difícil una, una reflexió, és a dir, un temps de tranquil·litat, concentrar-se, i la lectura requereix això requereix pau, requereix desconnectar el mòbil, desconnectar doncs eh televisors, pantalles, eh impulsos externs. Per tant, no ho sé, potser l'altre dia vaig sentir una companya que deia a la meva filla només va començar a llegir quan vam passar-nos una setmana en una cabana a illats, <laughs> sense wifi. Portàvem... <laughs> portàvem casualment llibres, no? Jo ja vaig triar els que vaig pensar que li podien agradar. Doncs podria ser una experiència, no? Els pares que un estiu se'n van doncs, amb una motxilla plena de llibres o amb els fills i diuen, ei, ara no hi ha cap altra diversió. No. I, I potser és la manera. O trobar aquests espais dintre del que és la vida familiar. Hi ha molts professors que ho aconsegueixen. Jo els admiro moltíssim perquè aconsegueixen crear climes dintre del que és el món escolar que fan que els nanos relacionin la lectura amb un moment plàcid, divertit, agradable, de llibertat. Això és el que s'ha d'aconseguir, és a dir, transmetre això, que és tot el contrari de la lectura per obligació, la lectura Clar, que no m'interessa... Clar, m'imagino que això és el pitjor que podem fer, obligar-los sí. a llegir. No? Jo dic que s'ha de fer boca, o sigui a tot tot com que, com els mitjans publicitaris, o sigui, i recomano sempre doncs que el, si hi ha un, un nano que no és gaire lector, que la lectura en veu alta al costat com quan són petits que els agrada molt, es pot començar amb ells, això mm -hmm. els pot incitar a voler continuar llegint sols. Jo recomanaria a tots els pares i mares que destinessin com a moment de relax fins i tot personal aquella estona que els nens van a dormir, quan ja poden estar mirant un llibre encara que no el llegeixin, i compartir la mitja perquè és mitja hora. I és un moment plàcid, és un moment que es recorda, els nens els recorden, hi ha els llibres preferits, els demanen, se'ls aprenen de memòria. Jo ja penso que encara que la gent porti una vida molt estressada, aquest, aquest, de mitja hora o de deu minuts de compartir un llibre amb el fill al llit i veus que mm, estàs fent, diguéssim, un aprenentatge conjunt, mm -hmm. perquè els pares també aprenen Segur? el que els agrada, el que els interessa, els llibres que funcionen, els que no... I les biblioteques infantils? A casa. A casa? A casa. No? Jo crec que els que som molt lectors, i tu també, suposo, sí. hem tingut unes bones biblioteques familiars i hem pogut gaudir d'aquells moments de... de tastar els llibres. És que jo sí. els tastava. Jo treia un, de... De... fullejava, i si m'agradava llegia la contracoberta, veia qui era, si sí, també reconeixement de l'autor que m'ha agradat amb un altre llibre mm -hmm. ja té un punt a favor. Clar. És a dir, tenir els nanos que puguin fer aquest, procés dintre de casa seva és doncs, oferir-los moltes més opcions que si tenen la, la, casa buida de llibres i que els han doncs, de sol·licitar o han d'estar molt segurs. Això t'agradarà perquè, clar, mm, es posen en una tesitura o quan aquests llibres són obligats per lectura prescriptiva mm -hmm. escolar s'examinen, no els interessa o acaben creant doncs, una certa, un cert rebuig. No? Jo convido els pares que volen tenir fills lectors a que omplin la casa de llibres i, i que els facin partíceps d'aquest moment meravellós que els que som lectors els encanta d'anar a la llibreria i dir ara m'emporto tot aquest taulell i passaré un mes tancada llegint. I quan fas el salt a l'escriptura? En quin moment penses doncs ara sóc jo la que vull explicar la història? Jo crec que això no, no és conscient en un moment determinat. Jo sempre era com vocacional, com un somni, com un dir... M'agradaria, m'agradaria, però és els records que jo tinc sobre els escriptors, fixat tu si deuen ser remots i infantils, que jo recordo que tots els escriptors que jo llegia preguntava, i el senyor aquest no és mort, perquè, clar, Julie Verne era mort, sí. o doncs, Stevenson era mort, o Charles Dickens era mort, i, i jo... En un moment determinat vaig pensar, ostres, potser sí els escriptors... Jo, jo volia ser escriptora, volia escriure, no? Sí. Però deia, ostres, potser quan has escrit un llibre et mors. <laughs> és a dir, la idea de relacionar-la no. com una maledicció, que estàs destinat a morir, i em va espantar. I, per tant, devia ser molt petita, perquè encara no tenia una sí, sí, consciència segur. clara sobre què és la vida, la mort, etc. I en quin moment eh, decideixes que escriures, però sobretot, eh, literatura infantil i juvenil? Quan vaig acabar la carrera vaig dir, jo vull, jo vull escriure, diguéssim, es treballava, es estudiava i llavors tenia més temps, vaig començar a treballar en un institut i encara que sembli que no, dic... Mira que bé, tindré un espai de temps per escriure. Uh -huh. I, aleshores, vaig posar... Tenia 22 anys... I m'hi vaig posar a... a formular, diguéssim, els meus desitjos sí. com a escriptora. Jo, llavors, ja havia tingut molts més inputs d'autores contemporànies meves, diguéssim, Mercè Rodoreda era viva doncs, i doncs, hi havia doncs, eh, autores a qui jo admirava, la Montserrat Roig, és a dir, dic autores, dic perquè en aquells moments em sentia, diguéssim, això... Sí, diguéssim... de fet, em sorprèn, perquè... Llegia mai... molts sí, estaven... autors, però... Però no estaven... el focus no es posava en elles, habitualment. No, malauradament. Però, però per mi eren, eren un model, en certa manera, i, i aleshores doncs, eh, vaig escriure relats curts que, a més a més, n'havia llegit molts de relats curts mm -hmm. i jo també sóc d'autora, ho dic, perquè per mi va, ser, va marcar molt doncs, Cortázar, és a dir, Cortázar em va impactar per la simplicitat dels seus relats curts i per la força i per l'absurd i per l'humor i per històries de cronòpios i de famas eren els meus preferits entre d'altres, I, i aleshores vaig començar amb els relats curts. I als relats curts no hi havia una edat, és a dir, eren mm. adults, és a dir, per mi eren adults, però de vegades hi havia veus infantils o juvenils i alguns eren molt humorístics. I resulta que em van premiar alguns relats i em van premiar tots els que tenien aquestes característiques. Ah. I un company meu em va dir, home, doncs potser que aquest és el teu doncs, espai primer per explorar, no?, un protagonista que sigui un nen o un jove, i aquest to distès, una mica, doncs, juganer, humorístic. I la primera novel·la va ser amb aquestes dues premisses. Una protagonista d'11 anys, que es mira el món des de la seva perspectiva, i, i un to, doncs, d'humor doncs, disbauixat, en certa manera. Maite, tu, de fet, no t'hi vas dedicar, però vas estudiar Antropologia. Jo em preguntava si l'antropologia d'alguna manera t'havia servit per escriure. Molt. Molt. És el que jo pensava. <laughs> jo, moltes vegades, reflexionant, dic, és que sóc tan eh, canviant i sempre estic interessada per coses diferents que, ostres, podria... Perquè, clar, jo vaig fer història. Volia fer, diguéssim, un, alguna cosa doncs, per escriure, però dic, escriure ja escric jo. No cal que faci filologia o que faci periodisme, que també i Dic, en canvi, història, aprendré moltes coses. Començo la carrera d'història. Em fascina el professor d'antropologia cultural <laughs> perquè m'explica Coses que jo no sabia, és a dir, a les altres història... M'apassionava la història, sí. I aleshores doncs dic... doncs poso a fer antropologia. antropologia! Sense pensar, doncs, de què servirà, o quin valor tindrà després... És igual. Sumes, sumes, i després doncs, acabo i, i em poso a fer de professora de llengua i literatura catalana, sumo més coses, i penso, ai, Déu meu, quin, quin garbuix no?, de carrera que porto! De...? Però després de tot, de tot, de tot, en treus profit. I aleshores de seguida doncs, te n'adones que el que has après, és a dir, les experiències, que un viatge, una aventura, un, un, una, un cap de setmana, tot suma, tot suma la vida. I de tot això se'n treu. I jo crec que la mirada concreta que em va permetre l'antropologia és una mirada crítica envers uh -huh. el que som nosaltres, és una anàlisi respecte a com estan construïdes les cultures, els valors... De fet, tu, els teus llibres, a la teva obra, tant infantil com juvenil parles molt als, als lectors de la societat, de com som, de coses que ens passen. A la pel·lícula de la vida, per exemple, eh, parles de, de la crisi, de la pobresa explicada als nens, també. I crec que això és, és important per tu, poder abordar tots aquests temes. Doncs sí, la veritat és que vaig gosar traspassar determinades línies vermelles. Ho vaig fer primer amb paraules imaginades, de dir, no es pot parlar de determinats temes que són tabús o que no estan ben vistos mm -hmm. o que són delicats als joves o als nens, en aquest cas els abusos sexuals infantils, doncs per què no? Els joves amb, amb, amb delicadesa, quan dic la paraula delicadesa és no ofendre, diguéssim, no, Val. no estirar de l'escatologia, eh? perquè també n'hi ha possibilitats de fer-ho diferent. I amb el tema de la pobresa, doncs a mi em preocupava especialment que no se'n parlés, o sigui, que eh, quedés al marge i aquesta consideració de que no es pot fer plorar els nens. A mi m'encantava plorar amb Charles Dickens, és que és que si no entrem també en aquesta dissociació entre la realitat i els hi volem crear doncs, un no patiment. Penso que plorar és bo i, i veure, compadir-se, la paraula compadir-se, vol dir eh, compartir amb la passió, diguéssim, amb una altra, és molt important, també. I bé, la vaig fer una mica, diguéssim, en sentit de l'humor i amb sí. una certa, diguéssim, també, doncs, optimisme o esperança, però la realitat és que alguns nens em van escriure dient que s'hi havien sentit reflectits i que i ells havien passat pel mateix, però que la vida no acabava tan bé. O sigui, em van donar una lliçó de realisme, també, perquè sovint volem amorosir i potser si ara escrivís al final no seria un final tan eh, mm -hmm. mm -hmm, boniquet. Mm? Eh, jo crec que no hem de tenir aquesta idea que als nens no se'ls pot explicar determinades coses, sinó doncs que trobem la forma del com, no? però cal que estiguin el cas i no de fugir res. Clar, suposo que és important també explicar-los i que ho sàpiguen, perquè clar, aquests lectors d'ara, de 10, 12, 14, 15 anys, són la gent, o sigui, són el nostre futur, són el que ens espera, són els que s'enfrontaran al món... Tu, en els teus llibres, expliques que el món és una mica injust Totalment. i que s'hi ha de posar remei. I, clar, seran ells els responsables de fer-ho. Jo els dic. ja, dic. Ja, ara ja faig sermons, és a dir, i de, de vegades em sorprèn, perquè dic, mireu, fixeu-vos, jo vaig començar a publicar fa 30 anys, els primers que van llegir els meus llibres ara estan governant el país, és a dir, si sí, tenien la voluntat de ser, de ser polítics, però ara són doncs, persones amb responsabilitats, voten, trien els, els dirigents, decideixen, eduquen els seus fills, per tant... Penseu que d'aquí no gaire vosaltres tindreu totes aquestes responsabilitats al damunt de les vostres espatlles. I jo crec que com a escriptors també hem de pensar-hi en això. Eh, que els, quines eines els estem donant? És a dir, si nosaltres no ens agrada... A mi no m'agrada el món en què visc. Soc molt crítica, molt, molt. I protesto molt i sempre estic doncs, eh, associant-me a associacions i pagant quotes perquè... Doncs per què? Perquè vull fer un món millor. Quina eina tinc? Doncs els meus llibres. Soc sincera, els explico el que a mi no m'agrada. Per què? Perquè ells sàpiguen que els adults tampoc no estem absolutament d'acord amb allò que els deixem com herència. Si no creuran equivocadament que el món dels adults és perfecte i que ells han de respectar-lo, obeir-lo i perpetuar-lo. Jo crec que estem en l'obligació de els que no estem d'acord, els que sí, doncs perfecte, sí. per això hi ha les ideologies, diguéssim. I i els nens podran distingir doncs aquells autors doncs que diuen no, no, tot el que diuen els pares és veritat, eh, no has de contradir mai els adults, doncs eh tot funciona de meravella i els que els diuen doncs eh mira, de vegades les coses no són com t'imagines potser ja és hora que obris els ulls i diguis que és el que t'agradaria, perquè si estan construint en aquell parc doncs, que tu creies que seria que tota la vida podries jugar, -hi, però hi ha algú que se n'aprofita doncs, de l'oportunitat d'especular amb un espai que és de tots, doncs, fill, tu surt a protestar, que és el que et toca. <laughs> De fet, eh, tu, per exemple, jo crec que la teva obra és molt feminista i feminista a vegades eh, amb coses que semblen molt bàsiques. però creant, per exemple, protagonistes femenines potents, dones fortes. Sí. Sí, jo no he militat mai, diguéssim, com a feminista i tampoc no, no m'he etiquetat prèviament perquè la meva ideologia, diguéssim, era d'esquerres però no compromesa, diguéssim, amb moviments feministes. I amb el temps ja he anat assumint, i sí, ara ho dic amb el cap ben alt, soc feminista, sí, perquè, perquè no, diguéssim, i ara ja aquest nom afortunadament s'ha tornat a posar doncs, en ús. No? Durant un temps va ser molt criticat el feminisme i la paraula feminista també. I és cert, tenir doncs, un llibre en el qual surten només protagonistes dones que reparteixen els papers que habitualment tenen els homes, quan els que som lectors hem llegit milers de llibres en els quals no surt cap dona, i, i, i que ningú no se n'estranya, i que doncs, des d'un de que és un personatge sinuós, el personatge doncs, eh, savi, el personatge bo, el personatge doncs, eh, mm, volgudament doncs, eh, expulsat de la comunitat, tots són homes, i allà ningú no diu... I les dones, mm, perquè estan en un exèrcit, perquè estan en una escola, perquè estan en un món masculí... I tu crees un món femení com el de les bruixes. Sí, te n'anava a parlar ara. Reparteixes aquests papers i dius... No, no, no cal que siguin... Ni els dolents cal que siguin homes. És a dir, tampoc no entres uh -huh. en aquest manicaisme, no? De, per, en absolut. Però, però això és motiu de qüestionar, de qüestionament. De, de dir... I, I els homes? Que no n'hi ha? És es que no calia, no calia. O sigui, tu, qüestionen a la inversa, sí. ara. No, no... Et reclamen que hi hagi més homes... És a dir, si hi ha una novel·la, la, les bruixes, els lectors, sí, sí, les lectores, sí? sí. Les bruixes, que és una trilogia que s'ha traduït en més de 25 idiomes, a milers d'exemplars venuts i que parteix, a més, d'una cosa molt local d'aquí, perquè són les bruixes, tu has recollit la tradició sí. de casa nostra, i l'has portat a, a, a tot el món, de fet, no? Sí, sí, jo tinc una fotografia que em van fer, i vaig pensar, ai, quin horror, però després m'ha fet gràcia, és amb una escombra volant, no?, com si estigués ah, sí? volant. Em no? van sí. fer un fotomuntatge, i de vegades me'n trobava, anava a alguna xerrada, i em trobava la fotografia allà posada, tots els gens ens feia molta gràcia però és veritat que amb les bruixes he volat per tot el món, he viatjat a molts països i m'he trobat que és una creença universal, és a dir, que hi ha molta sintonia i, i molta empatia perquè bruixes n'hi ha a tot arreu. Són les dones denostades, les dones doncs, marginades, les dones acusades de saber massa, la paraula bruixa és, a més a més, pejorativa en la majoria de cultures. Per això la vaig voler reivindicar, per això no me'n vaig amagar. I vaig dir, guerra de les bruixes, res de dir fatilleres o magues. No. no, bruixes, perquè torni a estar en valor la paraula, no? I aquí doncs, jugava doncs, amb sagues femenines. Les segues femenines se'n parla molt, i n'hi ha moltes, però totes són com molt intimistes, totes tracten mm -hmm. doncs, detalls de les relacions, que en sí. tot hi ha, sí. i aquí no, m'atreveixo amb l'aventura, amb la fàntasi, i amb el que seria fins i tot un concepte masculí, que és l'estratègia de la batalla, la lluita, el poder... I tot això, qui ho fan? Dones, només dones. Per què? Perquè va de bruixes. I em diuen, i bruixots? Dic, no n'hi ha, són bruixes. <laughs> que els que et digui? La tradició mediterrània no incorpora, en alguns casos, però molt pocs, diguéssim. Hi havia els druides que s'han menjat, és a dir, Harry Potter era un mag, per què? Perquè prové d'una tradició celta, i la tradició celta sí que reconeixia aquest poder màgic del fatiller al druida. Però a, a, en el concepte de la bruixa, és la bruixa. A més, és l'expulsada de la comunitat i tampoc no és la respectada, és la temuda. Uh -huh. O, de vegades, és la que substitueix, diguéssim, la veu de la saviesa, però en el moment en què hi ha doncs, un poder fàctic, de seguida se la margina o se la crema directament. Per tant, dic, ja que han passat el pitjor, han estat condemnades, eh, humiliades, perseguides donem-nos, com a mínim, l'opció de ser-ne les protagonistes i antagonistes i secundàries d'una història. Maite, fa més de 30 anys que et dediques a l'escriptura, a, a escriure per nens i, i per joves, i, de fet, clar, ara això forma molt part de la teva vida, però és que, a més a més, va arribar el teu primer llibre d'una manera molt personal i, i gairebé màgica, diria, no? Sí, sí, és legendary, <laughs> perquè va ser, vaja, com un, el destí, no? Jo estava embarassada i el llibre havia de sortir, i jo cada dia trucava a veure quan sortirà, quan sortirà... Finalment vaig dir, estic pel que he d'estar, que és la meva criatura. Va néixer un 15 de gener de l'any 86 i el mateix dia em van trucar a la porta de l'hospital, la, la clínica del Remei, i em porten una capsa. Dic, que ara que em venen a portar una capsa, que em regalen de l'editorial La Magrana, no m'ho puc creure, i neix el llibre. És a dir, llavors l'emoció va ser tan gran, la criatura, el llibre, i em vaig posar una a la banda la, la meva nena, la Júlia, l'altra el meu llibre, i els ensenyava a tots dos. A veure, ara, de perspectiva, algunes tietes es devien esperar, no? Però... però per mi va ser un doble naixement a dues eh, situacions que jo no coneixia abans, no? I la satisfacció és molt semblant. Sí? Es pot comparar? Sí, sí, perquè el llibre te l'imagines, el bebè te l'imagines, però fins que no el tens a les mans no t'ho creus. Sí. I és la mateixa emoció de dir... És veritat, existeix, és meu o l'he fet jo, la idea és l'he fet jo, no?, diguéssim és com una, una miqueta aquesta culminació de, de tot un temps d'espera i d'il·lusions i d'expectatives es fa realitat. Encara sense emoció quan t'arriben llibres nous? Oh, I tant, i tant. Sí. És, verit... és que cada llibre nou és com un fill nou, és com si algú pregunta. I els fills un el tercer ja no et fa il·lusió, però doncs, ja el tercer. La gent que n'han tingut 16 també, no? És, és, és sempre doncs, la, la novetat, el, la culminació d'un desig, no? És el regal. Maitem, deies que ets una persona molt reivindicativa, i de fet ho has estat també amb la teva professió, amb els escriptors i, sobretot, de literatura infantil i juvenil, i amb reivindicacions, com per exemple la no socialització dels llibres, que són una mica antipàtiques o que poden semblar-ho als pares, però que moltes vegades jo crec que els no escriptors hem d'entendre els motius d'aquestes reivindicacions i el sentit que tenen, no? Sí. Eh, de fet, eh, jo sóc reivindicativa en general i penso que les condicions laborals de, dels treballadors de tots els àmbits eh, donen una miqueta aquest termòmetre de maduresa d'una societat. Uh -huh. Aleshores, si volem treballadors precaris, doncs bé, doncs ens anem a, a un altre continent. No? Abans deien Espanya comença i d'Àfrica comença els Pirineus. És a dir, i continuem mantenint una mica el mateix... Eh, tractament cap a determinades professions. Uh -huh. La gent ha d'entendre que els escriptors vivim única i exclusivament dels drets autorals. Això, per una banda, per tant, significa no comprar llibres, o escatimar esca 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 en el preu dels llibres, o... significa doncs, que aquest autor no podrà escriure en un altre. Això és una idea... piratejar, la pirateria. A altres països està castigada, aquí no. Eh, per què? Doncs perquè respecta tots aquells que produeixen coses importants com és la cultura. Aquí el valor és el mòbil i l'últim model de mòbil, però tot allò que es pot obtenir a través del mòbil s'ha desprestigiat. Llavors jo reivindico els escriptors, reivindiquem el valor del llibre i el valor que té la consideració també com a objecte, perquè això ajudarà, ajudarà a que hi hagi aquesta estimació que tots els que som lectors hem tingut cap als llibres, Eh, els llibres a l'escola compleixen una funció, jo sóc partidària de les biblioteques i tots els que som escriptors ens estimem les biblioteques amb llibres variats, amb llibres per triar, per vedar, però eh, som contraris al que es coneix com la socialització de dir «Ah, mira, comprem 40 llibres d'aquest autor, els fem llegir a tots els nens i nenes de la classe davant el pupitre, els recollim, sobretot que no es taqui, que no es rebregui, que, que quedi parlant vinent...» Eh, el nen o la nena aquest llibre doncs, eh, potser no li agrada i considerarà que és com el llibre de text com el de matemàtiques perquè només el pot llegir a aquella hora dintre de l'aula eh, no és el gust de tothom eh, un llibre obligat no és el gust de tots i a més a més eh, el millor vindrà l'autor allà a veure'l i, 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 demanarà si plau, em pot signar amb un paperet, però no tindrà el llibre. Llavors dissociarà la idea del llibre com a regal, com a objecte, com a company, com a amic, del que és l'obligatorietat d'una lectura feta i marcada. Com a professora, és a dir, antididàctic, un professor té uns gustos i un professor en té uns altres. Jo m'he trobat en un seminari, que he passat doncs, per l'experiència recent de l'ensenyament secundari, m'he trobat un seminari plegat de llibres socialitzats que a ningú no li interessaven. Per perquè els que els havia triat era un professor i el que arriben és un altre. Eh, jo m'he vist obligada a utilitzar uns llibres que jo no m'interessaven gens i dic, bé, a veure quin, quin és el resultat, ha estat desastrós. Clar, perquè si tu no hi creus, no. és difícil que els professors que recordem són aquells que ens han transmès les coses amb passió. Sí. Clar, si el llibre tu no t'agrada o no el veus, és impossible que, puguis fer que, que sigui llegit amb entusiasme, m'imagino. No? Evidentment. I després hi ha un altre tema. És a dir, en tot aquest procés que està fet amb bona intenció i amb, les, amb el desig, diguéssim, de que els nanos llegeixin, que això és important, però es diu als pares, no us preocupeu, vosaltres no cal que us amoïneu, no penseu en això perquè ja ens ocupem nosaltres. I els pares diuen, ah, una preocupació menys. És a dir, en el ben entès que pensen que ja els hi solucionaran el problema. Per tant, no assumeixen tampoc les seves responsabilitats. A França fan les dues coses. A molts països fan les dues coses. És a dir, a l'escola poden els nanos anar a la biblioteca, recomanant llibres, que és el que... Aquí hauria d'haver biblioteques sí. ben assortides per poder-ho fer, però després, contínuament, els pares acompanyen amb les llistes de llibres recomanats, diferents, variats, acompanyen els fills a les llibreries. Tenen biblioteques personals, tots els nens. I aquí a Espanya passem sempre, del tot al res. És a dir, passem als dos extrems, la llei del pèndol. I clar, hem passat d'una forma molt brusca a convertir a molts autors en pobres de la cultura i a moltes editorials a tancar o a moltes llibreries doncs, a, a perdre's. I llavors estem llançant pedres damunt la nostra pròpia teulada. És a dir, pares i professors són, doncs, diguéssim, part del món de la cultura, i haurien de corresponsabilitzar-se amb l'equilibri, en mantenir que la, la cultura pugui mm, revertir en la mateixa cultura, és a dir, que hi hagi una bona educació, percepció del nen, del que és el llibre, del valor que té llegir-lo, escriure'l i publicar-lo. I això es fa a altres països. Clar, això és veritat que a vegades són mesures que demaneu que no són molt populars, però està molt bé no són dràstic, saber, per són saber per què. És, clar. Sí, sí, clar. El fet del gratis, o sigui, el gratis no serveix gaire per, per prestigiar els llibres, tampoc. No? No, no, perquè a part d'això, allò que no té un valor tampoc no se li dona. Molt sovint per desgràcia, malauradament, jo n'he après, també. Els, els psicòlegs i els psiquiatres ho diuen. No, no, és que les sessions, encara que no es vinguis, es paguen, perquè això té un valor, diguéssim. Doncs aquest valor petit, encara que sigui, s'ha de tenir cap als llibres, també. I se'ls ha d'estimar. Jo, la paraula és estimem els llibres, no els avorrim. Show them what it's like to be at home. And everything was possible when we were young. Mm. Mm.